Comencem amb el punt de referència comú a les vistes de l'alçat i del perfil. El dit punt de referència situat a la peça en perspectiva, és a dir, en 3D, correspon al punt situat més a prop de nosaltres i amb alçària 0, és a dir, al terra. El punt de referència vist des de la planta sol estar a una certa alçària del terra, és a dir, a una certa alçària de la base de la peça. Això és, de la figura. Així veiem el punt de referència respecte de la base de la figura, el punt de referència real on comença la rampa, que està tot just en la mateixa posició que el punt de referència de la base de la figura, però a una certa alçària, i al capdamunt tenim el punt de referència projectat al pla de la planta. Numerem els punts de referència en la figura i en les vistes. Ara passem a definir els punts que defineixen el contorn de cada vista. Un contorn que dibuixarem amb llapis. Els quadrets ens ajuden a mantenir la proporció entre la figura i les seues vistes, vistes que defineixen la peça. Continuem enumerant els punts que van definint el contorn de la peça per a cada vista. Per anar pas a pas, primer repassem el contorn de la peça i després sobre la vista corresponent. Estem començant per la vista de l'alçat, que és la vista de referència. Marcarem amb una R de rampa la peça i la vista corresponent, amb el color corresponent a la vista. El punt del capdamunt és el punt projectat al pla de la planta. És a dir, és la projecció del punt real que està tocant la planta. És a dir, és la projecció del punt que realment està tocant la superfície de la rampa vista des de la planta. El fil de la rampa es pot descompondre en una vertical que és perpendicular al pla de la planta i una horitzontal que és perpendicular al pla de l'alçat. Marquem la rampa vista des de la planta, tant en la figura 3D com en la vista associada. La rampa vista des del pla de la planta és com si fora l'ombra de la rampa sobre el pla de la planta. I el mateix passa respecte del pla de l'alçat. És a dir, que la rampa vista des del pla de l'alçat és com si fora l'ombra de la rampa sobre el pla de l'alçat. Per a major claredat, pintem la superfície real de cada vista sobre la figura, segons el codi de colors: groc per a l'alçat, rosa per a la planta i verd per al perfil.